Hola a tots, avui veurem com podem fer servir l'OpenShot per fer talls amb vídeos. Anem a importar primer de tot un vídeo, importem. Vinga, importo aquest vídeo. Vale. Ara el tinc aquí posat, no està posat a cap pista, d'acord? Quan el posi una pista, el podré veure. A veure'l. Vale. Políticos. Soy una defensora de la naturaleza. El paro. El puc moure per aquí. Vale? Estic movent jo amb el ratolí. El puc moure amb les fletxes del cursor. Endavant o endarrere. Si deixo apretat es va movent a poc a poc. Vale, perfecte. Arriba un punt que puc decidir fer el tall. Doncs mira, vull fer un tall, activo les eines de tall i em vinc. El vull fer un tall aquí. D'acord? Ara m'ho ha tallat en dos trossos. Aquest tall és molt imprecís. D'acord? Desactivem les tisores, aparto una miqueta perquè hi hagi un temps buit. Vale? Anem a veure què veiem. Aigua, les flors, i ara aquí continuaran les Saben, flors. señores políticos, yo soy un... Vale? Si jo ara elimino aquesta part del clip, suprimir, només el clip, d'acord? Quan em vinc aquí, hem quedat que tan sols es veia la part de l'aigua i començar les flors. I aquí s'ha acabat. Vale? Si jo em vinc i estiro, recupero el clip, perquè això és de referència a tallar. Per tant, no passa res si ho he calculat malament, ho puc definir des d'aquí. L'aigua, les flors, Saben, señores políticos, els arbres, segueix. yo soy una I defensora. així aniria seguint fins que jo arribés al final del videoclip, que és aquest. Vale? S'acomiada el vídeo. Vale? Per tant, aquests talls mai són definitius i pots anar jugant una miqueta si t'has equivocat. Aquesta manera és molt destralera. Una manera ràpida és, si jo estic en un punt en concret, amb el que m'he anat movent, amb el cursor, veus, aquí, pum, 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 vaig movent a la dreta, van passant els segons, 6, 7, 8, no, vale. Si jo dic, mira, vull agafar només tota aquesta part de les flors, doncs ara que estic aquí, faria botó dret, d'acord? I talla, i ell em talla on està el cursor, vale? Si vull, em diu si vull mantenir les dues parts, és a dir, dividiria en dos blocs, o si vull mantenir només l'esquerra o només la dreta. En aquest cas vull mantenir només l'esquerra, perquè vull recuperar. Això era al final de les flors, vull agafar tota l'escena de les flors. Mantenc només l'esquerra, vale? I ara amb el cursor, doncs el mateix, em vaig movent a l'esquerra fins a veure quan comencen les flors. Doncs mira, les flors comencen aquí, vale? Si no voleu treballar amb espais tan petits, recordeu que amb això podem controlar el temps i podem veure la línia de temps una miqueta amb més amplitud. Vale? Doncs res, faig aquí el botó dret, li dic talla, ara només vull que mantengui la part dreta, i ens han quedat tota la part de les flors només. Saben... D'acord. Què més podíem fer-ho? També ho podem fer després amb el projecte aquí en concret. Si vull treballar amb aquest projecte, aquest l'elimino, suprimeix. Vale? Si em vinc aquí al projecte, faig botó dret sobre el projecte, puc dividir el clip, vale? Abans de posar-lo a la línia. I aquí doncs, hi ha un reproductor igual, vale? Jo el puc anar movent manualment, arrossegant amb el cursor, el puc anar movent amb les fletxes del cursor, com estic fent ara. Vale? Fixeu-vos que aquí es van movent els segons quan jo apreto. Vale? I res, puc decidir el meu inici, mira aquí, i vull que acabi aquí. Doncs li dic final, i li dic crea. Ell m'ha creat un altre vídeo, ja està, tanco si volgués tallar més, i ara podria dir, doncs mira, aquest el poso aquí, i després en faré un altre que sigui, i anar-los afegint, d'acord? Bueno, ja ho tenim, diverses maneres de fer talls en un videoclip.